Bé, doncs, benvinguts a l'acte d'Òmnium Terrassa. Em sembla que ja podrem anar començant avui. I bé, estic molt content de veure tanta gent en aquest acte, de que haguem tingut tot un èxit. Doncs avui, com ja sabeu, que hem anunciat, és un honor de tenir amb nosaltres en el doctor i professor Alfred Bosch, que ens farà aquesta xerrada sobre el que va ser la guerra del Rif en concret les batalles, tota la guerra colonial en el Marroc i tot el que va passar doncs, just ara fa 100 anys. Abans de presentar-vos a l'Alfred, volia comentar també de que volem iniciar un nou programa des de Òmnium Terrassa en particular, dirigit a la població de Catalunya que ha immigrat al llarg de diversos anys. Perquè pensem, el programa es dirà Memòria històrica de la immigració catalana a Terrassa. A Terrassa perquè volem inicialment concretar-ho, Terrassa i els voltants, però la idea és que sempre, per nosaltres és molt important la memòria històrica, perquè s'ha de sempre saber allò que va passar i no deixar que s'oblidin les coses importants que han afectat el poble, no deixar que s'oblidin aquelles coses que a certs sectors de poder de la societat voldrien que s'oblidessin, que no se'n parli més. I que aquesta memòria històrica doncs, és interessant també que no sigui només el que tradicionalment ha sigut la memòria històrica de fets passats a Catalunya, sinó també la memòria històrica que porten la gent que van arribant, de països d'arreu del món, i que actualment, com sabem, arriba molta gent, hi ha hagut gent que ha arribat recentment de molts països, i que ens poden explicar coses que estan passant pel món que moltes vegades no veiem en els mitjans de comunicació, que a vegades doncs, quan viatges a un país potser podries preguntar a la gent i parlar allà, però que en comptes d'això doncs, també tenim molta gent aquí al nostre país, no? Que ens poden explicar coses que han viscut, coses que estan passant. I també la problemàtica que continua havent-hi amb molta de la població immigrant quan arriben aquí, amb discriminacions que es troben i diversos problemes, dels quals doncs, voldríem poder parlar. Per això doncs, avui podeu recollir, tenim uns díptics que hem preparat, que els podeu recollir a fora, en què el que voldrem doncs, és aconseguir contactar amb persones que vulguin fer diversos actes aquí a Òmnium Terrassa per explicar-nos alguna història personal sobre doncs, memòria històrica que ells hagin viscut de qualsevol fet que hagi afectat la seva família, que pot ser personal, tant des de persones que van viure, per exemple, els seus avantpassats coses bastant antigues, com pot ser la Guerra Civil aquí, com persones que han viscut coses molt més recentment, ja sigui doncs, al Marroc, al Senegal, a l'Índia, a la Xina. En concret, avui doncs, parlarem d'un tema del Marroc molt important que afecta Catalunya i que afecta evidentment al Marroc i en què doncs, voldríem que aquesta memòria històrica fos compartida tant per persones que els nostres avis van viure aquí i potser van ser reclutats per anar a la guerra, els nostres besavis, com persones que vivien al Marroc i que van haver de sofrir els efectes d'aquesta guerra. Dit això, doncs, passo ja a presentar el que ens farà avui aquesta xerrada, el doctor Alfred Bosch i Pasqual, que ell és doctor en Història, i de fet la seva tesi la va fer sobre Nelson Mandela, un personatge molt important, també de l'Àfrica, i ell és expert en història de l'Àfrica especialment. De la seva tesi també en va fer un llibre, del qual li van donar el Premi Carles Rahola, i ha fet moltes coses al llarg de la seva vida, molt diverses. Per exemple, ha sigut corresponsal de premsa en diversos països que han tingut diversos conflictes, i ho ha pogut explicar. Ha sigut professor d'Història a la Universitat Pompeu Fabra, també a la Universitat de Chicago, a la Universitat de Londres, a la Universitat d'Ibadan a Nigèria, a diversos períodes de la seva vida. Autor de molts llibres d'història, d'assaig, novel·les que són ambientades històricament, amb molt de detalls i moltes, sempre amb la relació amb la història,
Per exemple, la trilogia 1714, que va rebre el Premi Sant Jordi, l'Atles esportiu, que va rebre el Premi Sant Jordi, i altres llibres d'assaig, com per exemple La Via Africana, i també va rebre el Premi Joan Fuster. I també, com sabem, ha estat molt involucrat en política, ha fet moltes coses. Per exemple, ell va ser l'organitzador, l'impulsor de Barcelona Decideix, això ja fa 10 anys, i també després va ser elegit diputat al Congrés Espanyol per Esquerra Republicana de Catalunya el 2012, i va ser president del grup municipal de l'Ajuntament de Barcelona després del 2015. Finalment, més recentment, ha sigut conseller d'Acció Exterior pel govern del president Torra. Doncs ja veieu quantes coses. Doncs estem ja encantats que estiguis aquí amb nosaltres i que ens expliquis aquesta història. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Esteu gravant, si em poso dret podeu gravar bé i em sentiu bé també, i el so és bo, tot bé. Jo prefereixo estar dret, que és com parlo quan estic en una aula, a la classe, o també quan feia algun speech polític, perquè quan estàs dret sembla que l'energia positiva flueix més, és més fàcil. Però vaja, no perquè estigui més alt que vosaltres, sinó perquè com que no estic tan acofollat i tan assegut a la butaca, doncs també, diguéssim, d'alguna manera estic més viu, i això ajuda a comunicar-se. Gràcies per convidar-me, Jordi, el president també d'Òmnium Terrassa, Òmnium Cultural en general, per la feina que esteu fent des de fa moltíssims anys. Moltíssims anys, jo diria que són tants com els que tinc jo, no? Perquè 61, pot ser, que nasqués? Doncs Òmnium és més vell que jo, imagina't. Més anys fins i tot que jo. Doncs moltes gràcies per la feina que feu en general, per la llengua i la cultura i el país, no? Sobretot en els últims anys, que han estat molt difícils per moltíssima gent. I a tots els que heu vingut, gràcies per venir, per ser aquí, per la vostra atenció. Jo parlaré una mica, després m'agradaria també que intervinguéssiu i que feu preguntes sobre el tema o sobre qualsevol altra qüestió que em vulgueu preguntar, cap problema. Un moment, si pots prestar una mica, perquè això ara fa una ombra en aquesta posició sobre la imatge de la... Llavors què faig? És millor que et moguis per aquí, sí. Perquè no estiguis en aquesta... Em col·loco aquí, per exemple? Sí, cap allà... Aquí és millor? Sí, fantàstic. Què em sortia, com una aureola? L'ombra sobre la imatge de la... Tampoc m'agrada que em beatifiquin. L'ombra sobre la imatge de la... Bé, com molt bé ha dit el Jordi, ho haureu sentit aquests dies a la ràdio, als mitjans, a la televisió, fa poc es van commemorar els 100 anys de l'anomenat desastre de Nualo, que va ser 1921, l'estiu de 1921, va ser efectivament un desastre per les tropes espanyoles. Però, diguem d'entrada, i jo crec que és de justícia, perquè nosaltres, quan parlen de Catalunya i dels catalans, ens agrada Catalunya del nostre punt de vista també com a víctimes de la història. Doncs els pobles colonitzats en aquell moment, que era bàsicament el poble rifeny, del nord del Marroc, que és un poble berber o amazigh, és a dir, que culturalment té una identitat molt marcada i molt pròpia, amb un terreny molt muntanyós, molt agreste i amb diferències importants respecte a altres parts del Marroc, que són més de llengua i cultura arabitzada. Doncs aquesta part encara avui, amb una identitat molt marcada del nord del Marroc, aquesta gent, evidentment, no tenien per què acceptar l'ocupació i la dominació cultural i colonial espanyola. I, per tant, resistien. Per al poble rifeny, el desastre, que continua sent un desastre per la quantitat, sobretot, de soldats espanyols que van morir, des del punt de vista rifeny, és una mica menys desastre,
i és també una victòria. Una victòria que si no es commemora més al Marroc és perquè el Marroc tampoc acaba de veure de bons ulls tot el que són els moviments rifenys. Encara avui en dia doncs hi ha moviments culturals, moviments autòctons que volen que respectin el seu idioma, els seus costums, la seva història, el seu passat, i que es tingui en compte, doncs, entre altres episodis del passat, doncs aquesta batalla per ells, batalla d'anual, en què una tropa molt reduïda, de 1.500, com a màxim 2.000 rifenys, que no era un exèrcit regular, ni tenia un estat al darrere, ni estava internacionalment reconegut, doncs aquesta gent van derrotar una tropa colonial espanyola de prop de 20.000 homes, armada fins a les dents, d'una potència europea. Per tant, sí, des del punt de vista rifeny també tinguem en compte el que significa això, i aquesta acció de resistència i aquesta acció tan heroica per part d'una gent que eren considerats uns salvatges, uns indígenes inferiors i que van humiliar a una potència europea. Tenim altres exemples de derrotes colonials d'aquestes, per exemple, la derrota dels italians a mans dels etíops africans a la batalla d'Àdova. També tenim la batalla de Jalwana, que aquesta ha sortit en moltes pel·lícules, dels Zulus, l'exèrcit Zulu que va derrotar l'exèrcit de Sa Majestat Imperial Britànica. I normalment aquestes derrotes, com que el colonitzador no s'ho espera, doncs acaben sent coses molt sonades i que provoquen crisis a la metròpoli. En el cas dels Zulus i els britànics, una mica, en el cas dels italians moltíssim, van fer caure el govern, i en el cas dels espanyols, amb la desfeta d'Anual, o la victòria d'Anual, si ho mirem des de l'altre punt de vista, des de l'altra banda, doncs això també va provocar una crisi tremenda. Va fer caure el règim de la restauració, va provocar directament el cop d'estat dels militars amb el general Primo de Rivera per tapar el desastre i les investigacions de per què s'havia produït el desastre, i al cap de 7 anys també va ser un dels factors principals que va fer que aquesta dictadura també caigués, que caigués la monarquia, que Alfons XIII se n'anés a pasturar, o a Roma o on fos, i que es proclamés la Segona República Espanyola. Per tant, estem parlant d'uns fets que van ser molt transcendents. Pensem que aquesta derrota humiliant de l'exèrcit espanyol es produeix 40 anys després d'aquelles dues coses citats, de la dels italians o dels britànics. Estem en ple segle XX. I els exèrcits estan tots armats amb metralletes, amb canons precisos i de gran calibre. Hi ha aviació. Aviònica, 40 anys abans no existia, que tiren bombes, el que sigui. Hi ha trens construïts, hi ha camions, hi ha tancs, ha passat la Primera Guerra Mundial, és a dir, a veure, és que no és poca cosa, és realment un desastre estrepitós, difícil de comparar i segurament el pitjor de tota la història de la colonització d'Àfrica per les potències colonials. Insisteixo, mirat des de l'altre punt de vista, és una de les victòries autòctones africanes més espectaculars de la història. Llavors la pregunta és, per què? O sigui, com s'arriba en aquesta situació en la que una gent menyspreada, en teoria mal organitzada, sense el suport d'un estat, sense finances, sense bancs, sense tecnologia a punta, etc., derroten a un exèrcit d'una potència europea? Com passa això? Les explicacions que s'han donat fins ara són explicacions bàsicament crítiques amb l'Espanya del moment. I segur que totes són certes.
l'exèrcit espanyol era una birria, per dir-ho en termes acadèmics. Era dels pitjors exèrcits que existien, i l'estat espanyol al darrere. És a dir, corrupció rampant, que podeu dir, bueno, corrupció, i què té a veure la corrupció amb una derrota d'aquestes? Home, doncs hi té molt a veure, perquè els diners van a les butxaques dels generals o dels administradors colonials, etc., que s'ho gasten en vés de saber què, en luxe o el que sigui, i no van a pagar la manutenció dels soldats, la roba, el menjar, el transport, l'armament, les municions, la logística, la intendència. És a dir, tens una situació en la qual hi ha un exèrcit que està mal provist, desmoralitzat, perquè quan no tens el que cal és obvi que et desmoralitzes, i més quan saps que hi ha una sèrie d'enxufats que s'estan enriquint a costa de la teva pell, perquè s'hi deixen la pell milers de joves de la península, molts d'ells catalans. És un exèrcit que ja va demostrar fins a quin punt estava podrit a l'anomenada Guerra de Cuba, o el desastre de Cuba. Això és 20 anys abans del que estem parlant, entre el 1898 i el 1900, és a dir, el tombant del segle, l'exèrcit espanyol perd Cuba, Puerto Rico, Filipines. L'últim que quedava del gran imperi espanyol de les Amèriques, o de les Índies americanes. L'últim que quedava, aquestes illes, es perd. I es perd, diuen, clar, davant dels Estats Units. Sí, però els Estats Units en aquell moment no eren el que són, Però abans que hi entrin els Estats Units ja ho estan perdent contra els cubans o contra els filipins, que els hi munten una guerra de guerrilles que els tenen allà entrampats i enganxats en tots els sentits. I ja en aquell moment es revela la insuficiència, el gran desastre, perquè el desastre de Cuba és un desastre militar, però és sobretot un desastre de model. El model espanyol no funciona. És un model corrupte. És un model que hi posa més fetge i més bilis que intel·ligència, en què tot s'ha de compensar con la bravura i con el ardit guerrero. O sigui, paraules que, a l'hora de la veritat, quan els maten com a mosques, els soldats no volen dir res. I quan hi ha uns que s'estan enriquint a costa d'aquests morts. El desastre de Cuba ja crea o genera la gran crisi d'aquella Espanya que s'enfonsa en la misèria, en tots els sentits, políticament també. Però és que després, l'exèrcit espanyol i el nacionalisme espanyol, penseu que a partir d'aquell moment l'imperi espanyol, que queda reduït pràcticament a res, no es basa tant en enriquir-se, que també, però molt més amb la recuperació de l'orgull imperial ferit fins al fons, i en lluitar per tenir el que sigui, algun territori colonial. Clar, per què quan es fa el repartiment d'Àfrica a la conferència de Berlín el 1884 els espanyols no apreten gaire? No demanen grans territoris com demana França, Gran Bretanya, Bèlgica, fins i tot, Alemanya, Itàlia, no? Tothom demana el seu lloc al sol. Els espanyols, Portugal, espanyols. Per què? Bé, perquè encara tenen les restes de l'imperi americà, Cuba, Filipines, Puerto Rico, que costa molt de mantenir. O sigui, ja tenen prou feina a les Amèriques en aquell moment. Però després ho perden tot. I és curiós, és molt curiós, és que ho explica de forma molt, molt evident, que a partir del moment que hi ha el desastre de Cuba és quan els polítics espanyols, la monarquia espanyola i l'exèrcit espanyol comencen a girar-se cap a l'Àfrica. I llavors que ens hem perdut el festival. I llavors és quan comencen a queixar-se de que allò de Guinea ens toca un tros a Guinea. No ho hem demanat fins als... Allò del Sàhara,
Sàhara, que està davant de les Canàries i tal, allà hauríem de tenir, encara que sigui desert, però posem un color en el mapa. I el Rif, al nord del Marroc, home, que està a l'altra banda, que ho tenim just al davant, que això ens toca. I a més hi ha dues places, que aquestes es mantenen des de temps immemorial, que són Ceuta i Melilla, des del segle XVI, que havien estat portugueses. Després passen a mans espanyoles, i aquelles les conserven, però són dues ciutats, dos penyals, no? Però al voltant de Ceuta i Melilla nosaltres també hem de tenir la nostra gran colònia. Però es desperten tard. I llavors comencen a negociar amb França i tal, i al final França els hi cedeix una franja molt estreta, no gaire gran, del que ara és el Marroc, que va des de la zona de Ceuta i l'Araix fins a la zona de Melilla, aquella franja de costa mediterrània. Excepte la gran ciutat d'aquest territori, que és Tetuan. No, Tetuan pels espanyols no. Tetuan pels espanyols... Ai, Tetuan, perdó, m'he equivocat. Tànger. Tànger és el gran port. Pels espanyols no. Per tant, Tànger doncs serà una plaça internacional. I hi haurà un govern internacional que durarà fins a la descolonització. Per tant, en aquests tractats de principis de segle, el que es queda a Espanya és la zona nord del Marroc, ho defineixen com a protectorat. No és ben bé una colònia, és un protectorat, ho hem de protegir. Què vol dir? Home, que han de respectar les autoritats locals que existeixen i que són fortes, no? I han de col·laborar i entendre's amb el que s'anomena les càbines, que són els clans. És a dir, són autoritats locals a l'entorn de nuclis familiars on sempre hi ha un patriarca o un home fort, que és el líder, el canvi en qüestió, i que realment són els que controlen el territori, un poble o una zona determinada. I n'hi ha algunes que són molt potents i molt poderoses, altres potser no tant, i que entre elles també tenen les seves diferències. Aquest és l'acord. No? O sigui que esgarrapen a última hora, i a misses dites esgarrapen un trosset de la franja nord del Marroc per poder dir que Espanya continua tenint un imperi. I por el imperi hacia Dios. Però això, en bona part, després sí, hi haurà mines, hi haurà activitat minera, però l'activitat minera espanyola es podria haver fet igualment sense el protectorat. O si en lloc dels espanyols hi haguessin els francesos, encara millor, perquè els francesos segur que ho haurien controlat molt més. Per tant, no és un tema estrictament econòmic, és un tema de glàndules. Glàndules. Volem imperi, perquè Espanya és imperial, per definició, i per tant l'ha de tenir. Bé, això és el que explica l'actitud que porta el gran desastre. Els rifenys són llestos. Però és que són més que llestos. És a dir, perquè saben quines són les febleses i els problemes que tenen els espanyols. Així com els espanyols coneixen molt poc els autòctons, perquè de tots els militars que tens al Rif, durant tot aquest temps, trobaràs, mira, cabran els dits d'aquesta mà i encara en sobrarà algun que parlin àrab i berber, o amazigh. Encara sobraran dits. Per tant, no saben ni el que parlen la gent que han d'administrar. No poden parlar el seu idioma, no els poden entendre. I d'aquí, doncs, tota la ignorància que vulgueu sobre aquell terreny que en teoria havia de protegir aquell protectorat espanyol. Però això no és veritat a la inversa. És a dir, els rifenys més destacats, com són, per exemple, els líders de les càbales, saben perfectament qui són els espanyols. Parlen castellà. Pràcticament tots, com a mínim, els més potents, més rics, pràcticament tots han estat a Espanya. S'han educat, poc o molt, amb el sistema espanyol. Coneixen el rival i l'ocupant. Saben com és. Saben com funciona l'exèrcit. Molts treballen per l'exèrcit.
Hi ha el que serà el líder principal de la revolta rifenya, que és Abdelkrim el-Khattabi. No sé si ho dic bé, els noms, com pronuncio i tal. Segur que hi ha gent del públic que ho dirà molt millor, sabrà molt millor. Però Abdelkrim pertany a una d'aquestes càbiles potents, la de Beni Barrikal, i és una de les càbiles més fortes de la zona aquesta del Rif. Tenen recursos, controlen terres, controlen gent, tenen la seva milícia, els seus homes armats i tal. I Abdelkrim, que serà el principal líder de tota la revolta, ha estat a Espanya, coneix els espanyols, ha estat treballant a l'administració colonial espanyola, sap quan se les gasten, sap qui s'ha embutxat els quartos i per què, sap que tots els subministres aquells que consten sobre el paper no existeixen, que és mentida. Sap com són de fràgils les posicions espanyoles sobre el terreny, perquè ell les ha vist, les ha inspeccionat, hi ha estat, li han explicat coses. És, i això després Abdelkrim serà bastant en aquells moments bastant admirat pel catalanisme en general. És un altre tema que podem parlar també, no? Aquesta mirada catalana sobre el Rif és especial. No és la mirada aquesta imperial, agressiva, testicular, de l'exèrcit espanyol i del nacionalisme espanyol. És diferent. És el mirar amb certa simpatia. Això de que vagi contra la monarquia espanyola a Catalunya no està tan malament, no? Clar, aquí la gent patirà molt el desastre, les morts, els quintos que són enviats cap allà, les injustícies que hi ha darrere del reclutament, que si ets pobre hi vas i si ets ric pagues un diner i no cal que hi vagis. Per tant, aquí això se sentirà molt i serà... ferirà molt i tindrà un impacte molt, molt greu a la societat catalana. Però al mateix temps, hi haurà una certa simpatia pels rifenys, que són aquests que han oposat a l'imperi, que han plantat cara i que han aconseguit tantes coses. Hi haurà entrevistes, per exemple, de diaris catalans, sobretot després durant la República i tal, i amb una entrevista a Abdelkrim, que li fa La Humanitat, que és el diari d'Esquerra Republicana, diu coses molt interessants. L'Abdelkrim diu, per exemple, que en aquesta entrevista, que ell no odia els espanyols. Són coses que demà recorden el que diem els catalans també, que ell no odia els espanyols, que admira els espanyols, li agrada la cultura, li agrada llegir, coneix no sé quantes obres d'escriptors espanyols. Però, evidentment, ha d'aprofitar aquest coneixement de la cultura hispànica i del món espanyol per ajudar la seva gent a resistir i a intentar combatre les injustícies. Lògic, no està en contra dels espanyols, però està a favor dels seus. I aquesta distinció, que per nosaltres és tan clara, és una distinció que el nacionalisme espanyol no sap fer. Per ells, Abdelkrim és el dimoni. És el que... I és un bèstia, i és un degolla espanyols, i és un salvatge, i és l'anti-Espanya. Però bé, anem al que estàvem dient. Els rifenys i Abdelkrim, de forma notable, coneixen molt bé el món espanyol. I una de les coses que faran durant aquests anys, des que els espanyols els hi donen aquest tros de protectorat del Marroc i comencen a intentar sortir de les places de Ceuta i Melilla i ocupar el territori, de veritat, no només amb un colon al mapa en teoria, no, de veritat, intenten una ocupació colonial, el que fan molts rifenys és la tècnica de la infiltració, que és una cosa que després veurem en moltes ocasions i amb molt d'èxit. Per exemple, i això segur que n'heu sentit a parlar, el que fa el Vietcong a la guerra del Vietnam. Entren a l'exèrcit del Vietnam del Sud o a la policia, s'infiltren allò col·locant gent a l'administració nord-americana del Vietnam del Sud. És a dir, es fiquen per tot arreu i saben perfectament quins moviments estan fent, quins problemes tenen, etc. Allà també. Des del punt de vista espanyol és molt difícil evitar-ho. I aquí hi ha una de les grans fragilitats de les quals
no es parla mai, perquè necessiten els autòctons, com de fet a qualsevol colonització. O sigui, tu no pots administrar un país només amb gent vinguda de la metròpoli, necessites els d'allà, que són els que coneixen el terreny, que són els que parlen els idiomes d'allà, que són els que coneixen la cultura, la religió, no? Els que saben quines relacions hi ha entre les càbiles, entre els caps rifenys, no? Si aquest és amic o enemic d'aquest, si hi ha un pleit entre aquell i aquell altre, què passa amb els litigis de terres o de famílies, etc. Per tant, necessites aquesta gent. I necessites que et facin de policies. I necessites que et facin de tropes indígenes. Per tant, els espanyols comencen a reclutar moltes tropes indígenes. Això ho fan sobretot després d'un desastre que és anterior al d'anual, el 1909, que és el del Barranco del Lobo. Barranco del Lobo, a prop de Melilla, comencen a enviar tropes espanyoles, de nanos molt joves, la majoria catalans, i baixen els rebels rifenys i se'ls carreguen. Crec que hi ha unes 1.500 o 2.000 morts en aquell desastre, un petit desastre previ. Si és que 1.500 morts pot ser petit, però vaja, comparat amb l'anual és menor. I en aquell moment l'administració espanyola diu que això no pot ser, hem d'incorporar tropes indígenes. I ho fan massivament. Des d'aquell moment, 1909, fins al desastre d'anual. Per tant, els contingents que més acció veuran, que més enviaran al front, que més s'arriscaran, que estaran més mal pagats, que lluitaran més, però més mal armats i tal, seran el que en diuen els regulars. Els regulars són els soldats marroquins, o rifenys, mercenaris dels espanyols. Són els indígenes que lluiten pels espanyols. Això com ho aconseguiran? Doncs, començant a col·laborar amb les autoritats rifenyes, amb les càbiles, i entenent-se amb els diferents caps rifenys. El mateix Abdelkrim pare col·laborarà amb els espanyols i enviarà homes perquè siguin regulars lluitant pels espanyols. I aquest sistema s'aguanta durant un temps. És un sistema que els anglesos utilitzen amb molt d'èxit a totes les colònies, començant per la Índia, passant per Nigèria, Sud-àfrica, on vulgueu. És el sistema que els francesos, potser no tant, però també fan servir. Per tant, és lògic. Però què passa? Que és molt difícil d'aguantar aquesta col·laboració amb aquells que volen ser col·laboracionistes. És molt difícil si tu no coneixes la societat local i no t'hi entens bé, i no els tens més o menys ben cuidats. Clar, això cap a l'any 1920 o així, ja es veu que es comença a escardar. I ens ho explica Abdelkrim, explicant com el seu pare es va acabar barallant i partint peres amb els espanyols. I a més ho explica com si fos un conte, Vull dir, va passar això, va passar... El que ens explica Abdelkrim és que va arribar un general espanyol, d'aquests de les glàndules, de dir, escolta, tot això de la col·laboració amb les càbiles, això és superlent, i a més, per què, amb aquell menyspreu, amb aquella superioritat, per què aquí han de manar els moros? Aquí el que han de manar són els espanyols. I el general, que després es farà cèlebre, famós, que és el general Silvestre, decideix iniciar una campanya ràpida per ocupar militarment el Rif. Però no ja col·laborant amb les càbiles, sinó amb les seves tropes. I les tropes indígenes, que ell està segur que controlarà. Doncs no. Què passa? Es tiren massa les línies d'avituallament, i es genera una primera revolta rifenya per part d'Abdelkrim pare, que abans ha anat a parlar amb Silvestre i ha intentat convèncer a ell i al general Jordana, els espanyols, s'ha intentat convèncer de que no es passin, de que no vagin tan ràpid, de que han de continuar col·laborant, perquè si no ell, Abdelkrim pare, tampoc podrà controlar els seus homes. Els altres passen d'ell
l'insulten, li diuen que què s'ha cregut, que allà qui manen són els espanyols i el seu exèrcit. I l'altre se'n va dient, doncs, em sap molt de greu, però no ho he pogut evitar. Amb les primeres topades que hi ha, els rifenys són molt pocs. A les ordres del clan d'Abdelkrim pare, com aquest dels Beni Warrigal, hi ha potser 200-300 persones. I res, no més, no més. Però comencen amb 2 o 3 victòries petites, conquerint posicions espanyoles, sobretot els anomenats blocaus. Blocaus és el que se'n deia d'unes posicions avançades on hi havia molt poca gent, de vegades no hi havia ni tan sols un regiment, de vegades hi havia una dotzeneta de soldats. Ve de l'alemany de Blockhaus, és com casa bloc o casa de ciment, que no sempre era de ciment, eren com uns fortins petits, on hi havia una dotzeneta de soldats a vegades i que aguantaven allà, però en un territori totalment enemic, molt lluny de campaments importants o de rutes importants i molt vulnerables, molt arriscat. Bé, conquereixen 2 o 3 d'aquestes posicions menors i s'escampa, clar, entre els locals s'escampa que estan guanyant i que els espanyols són molt fàcils de derrotar. Per tant, es va juntant gent. Es mor, Abdelkrim pare, amb una d'aquestes refregues, mor, i per tant el seu fill, que és el primogènit, i que és l'Abdelkrim famós, passarà a ser el líder de la revolta. I se'ls van ajuntant altres clans, i comencen a venir rifenys de tot arreu. Clar, davant d'això, els espanyols, en lloc de reaccionar amb prudència, de dir, tornem-nos a seure, tornem a parlar, d'acord, això és un protectorat, ens hem d'entendre els uns amb els altres, etc. En concret, el general Silvestre diu, bé, no passa res. Nosaltres a demostrar qui som. I concentra bona part de les seves tropes al campament d'Anual. Això ja no és un blocal, és un gran campament amb unes fortificacions poc gaire fortes, però que allotja unes 5.000 persones, 5.000 soldats, entre soldats rifenys, mercenaris espanyols, a les ordres de l'exèrcit espanyol, i soldats d'origen peninsular. I diu, això que aguantin a ultrança. Els espanyols cometen un error bàsic que els rifenys tenen molt clar i que juguen amb una intel·ligència tremenda, que és allò que més falta a l'exèrcit espanyol, que més troben a faltar. Què diríeu que és? Menjar no. Aigua. O sigui, el Rif no és un desert, però és una zona, nosaltres en diríem com de garriga. Sabeu com el massís del Garraf? Això que és, no hi ha arbres, és vegetació baixa, aquesta de punxetes, molta roca, és molt emprenedor, un terreny sec, amb un sol que cau a l'estiu, que et torra, i que has de tenir molt ben controlats els cursos d'aigua, que són estacionals, són torrents, per exemple, que a l'estiu ja no hi són, i per tant, el que és bàsic és tenir pous d'aprovisionament. Però Anual, amb 5.000 persones, no té un punyetero pou d'aigua. I de què depenen? Depenen d'unes caravanes de mules que han de pujar des de Melilla o des de Monarruit o altres llocs que sí que tenen provisionament d'aigua, en una posició, en aquest sentit, tremendament feble. Clar, Abdelkrim fill, que ni tan sols sembla ser, ara ha sortit una informació marroquina, sembla ser que Abdelkrim fill ni tan sols hi era el desastre anual. Ell estava per l'altra banda, però ordena que hi vagin allà, doncs, una part dels insurrectes, calculen que entre 1.500 i 2.000 homes, no n'hi devia haver menys, i que envoltin el campament d'Anual i que s'esperin. Clar, a tot això els espanyols, que estan allà tancats a dins, comencen a passar sec. No passen gana, perquè a males mates els burros i te'ls menges. Però comencen a passar sec, i més sec, i amb aquell sol de justícia.
I comencen a sentir que estan caient tots els blocaus i totes les posicions i que cada cop els rifenys estan més a prop de Nual, el seu campament. Al final, com que tampoc no arriben reforços, ni cap caravana d'aigua, ni res, el general Silvestre doncs, ha de reunir el seu estat major i dir, què fem? Alguns eren partidaris de quedar-se allà i resistir fins a la mort. Però la majoria decideixen que faran un replegament o una retirada ordenada. Ordenada. Si és descuida. Quan obren les portes, allò és camp pixa i rellisca. Una desbandada. A més, expliquen escenes... A veure, és una mica còmic, però és que és molt tràgic, també, perquè, clar, o sigui, pràcticament moren tots. O sigui, comencen a sortir en desbandada homes, bèsties, els ferits, no sé, i expliquen escenes horripilants dels ferits que els porten amb mules i dels soldats que agafen els ferits, els foten a terra i munten ells les mules per poder marxar cavalcant. Gent corrent pels barrancs, no? Intentant amagar-se en un lloc on no et pots amagar, perquè, insisteixo, la vegetació és així, no és més de sabana, no? A cop de colze, els soldats espanyols matant-se entre ells, robant-se els armaments i la munició, carregant-se els oficials, els que corrien més. El general Silvestre no se'n sap res més. No sabem si el mat, em sembla ser, últimament sembla que diuen que es va suïcidar i no sé quan va veure tot el que havia provocat. Bueno, la desbandada aquesta, l'únic que han de fer els rifenys és posar-se a banda i banda dels barrancs i anar disparant. I matar, o ferir, o el que sigui. Immediatament després d'aquest atac tan còmode per part dels insurrectes rifenys, la població rifenya de per allà, que segueix el seu exèrcit, s'ajunten a la carnisseria. I aquesta és una cosa que després a Madrid i tal, els diaris destacaran com mireu que bàrbars que són i tal, perquè les dones i els nens i els avis entren en batalla a rematar els ferits espanyols. Tirant-los pedres, fotent-los patades, ganivetades. I dius, home, sí, una mica bèstia és, no? Però clar, aviam, per què? Per què ho fan? Home, primer perquè tenen l'oportunitat de robar, d'obtenir armament i de derrotar l'exèrcit ocupant. Segon, perquè estan defensant casa seva, no fotem. Clar, és que, a veure, són els espanyols que s'hi fiquen, I després, perquè la guerra en general és una guerra molt bèstia, per part de tots els bàndols. No sé si heu vist unes fotos històriques horripilants dels legionaris espanyols que decapitaven els caps dels rifenys i els clavaven així a les baionetes o se'ls tiraven entre ells, jugaven a futbol. I en aquesta guerra és on es forma un capità que després serà comandant, que després serà coronel, que després serà general, que es deia Francisco Franco, no sé si us sona. Sí. I Franco, ja quan era capità, doncs es veu que era dels més cruels. I expliquen que, per exemple, en una ocasió li van dir que hi havia un regular, és a dir, un soldat marroquí que estava dins de l'exèrcit espanyol, que s'havia encarat amb el sergent i que havia insultat el sergent. I Franco diu, bueno, porteu-lo. Li porten, li diu que s'agenolli, agafa la pistola i se'l carrega. Sense preguntar res, sense judici. I van dir, home, potser t'has passat, no? I diu, servirà com a exemple. Encara que no ho hagi fet, l'exemple, la lliçó segur que l'aprenen. És a dir, hi ha un nivell de violència i de menyspreu per la vida humana que això s'escampa a tots els bàndols. Pel que fa a la societat rifenya, no oblidem que els exèrcits espanyols, quan entren en els pobles,
o quan entren als llogarets on viuen. Els rifenys fan de tot, roben, requisen, maten, violen, de tot. No oblidem que és precisament a partir d'aquests anys, els anys 20, que l'aviació espanyola comença a regar amb bombes químiques les poblacions rifenyes. Però no és allò que busquin posicions militars i... No. Se'n van als pobles, a Xixauen, on sigui, i amb els avions sobrevolen els mercats, i allà que hi ha les dones, els nens, la gent gran i tal, perquè els homes, molts segur que estan combatent, allà els exterminen en base a gasos químics, mètodes d'extermini industrial, cosa que no havia passat fins aleshores enlloc, perquè a la Primera Guerra Mundial l'ús de gasos es limita al front. Això no ho disculpa, no vull dir que sigui... No, és un horror, però es limita a les trinxeres. No hi ha bombardeig químic de les poblacions. Els primers que ho inauguren, els que tenen aquest estrany privilegi, són els aviadors espanyols, entre ells el germà de l'esmentat, del Ramon Franco, que era molt republicà i que un gran heroi de l'aviació i no sé què, que fins i tot es va presentar per les llistes d'Esquerra Republicana en les quines eleccions, un personatge que suportava. Doncs aquest va ser un dels que, amb el seu avió, també es va dedicar a regar amb substàncies químiques a la població civil. És a dir, quan els veiem que tenen ocasió de prendre's venjança sobre les tropes espanyoles, ho fan. I té una explicació, no dic que estigui ben fet, però té una explicació. La població civil ha estat arrossegada dins del conflicte. Per tant, hi ha això. Bé, la major part de les tropes espanyoles són exterminades. Dels 5.000 que hi havia allà, contem que potser els 2.000 marroquins que lluitaven pels espanyols, la immensa majoria simplement es passa, deserten. En termes espanyols, deserten. I per tant, se'n van amb la insurrecció rifenya. I això és perquè els rifenys s'ho han estat treballant. No és perquè sí, s'ho han estat treballant. I una part petita que aconsegueixen sobreviure intenten arribar a la zona francesa. O sigui, anual, si veieu la franja aquesta del nord del Marroc, a una banda hi ha els Estrets i Ceuta i Tànger, que hi ha part més o menys està controlada al voltant de Ceuta, i després hi ha una altra part on hi ha Melilla, i aquella part, la ciutat de Melilla, i poca cosa més està controlada. Però entremig és on la revolta rifenya pràcticament controla el territori. Allà és on hi ha anual. Aquell territori és molt difícil sobreviure com a soldat espanyol, perquè els rifenys controlen bona part de tot aquell territori. Alguns el que intenten no és anar cap a Melilla, que està gairebé 200 quilòmetres, ni cap a Ceuta, que està com, no sé, 500 o no sé quants. El que intenten és anar cap al sud, no cap a la costa, que també la controlen els rifenys. El Gursema i tot allò la controlen els rifenys. Però el que intenten, i ho saben, és anar cap al sud. Per què cap al sud? Perquè és on hi ha els francesos. Diuen, clar, sí, i això està més a prop, està a 30 o 40 quilòmetres. Doncs si aconseguim arribar a la zona francesa, els francesos ens salvaran, podrem entrar als seus forts i tal, i podrem escapar. Alguns ho aconsegueixen, arriben als forts aquests francesos i els francesos no els hi foten ni cas. No els deixen entrar. Entreu vosaltres amb els rifenys, torneu a la vostra zona. És a dir, que aquí hi ha un cert joc brut per part dels francesos respecte als espanyols. Perquè també ja els interessa que ja els desmoroni. Ja els interessa. Alguns arriben a un altre campament que està relativament a prop, que es diu Monterruit, que allà sí que hi ha aigua, poden resistir més i tal, i allà a Monterruit, la guarnició que hi és, que també és d'uns quants milers d'homes, decideixen, a diferència d'anual, perquè quan els arriben tots aquests, tota aquesta gent estripada, feta pols, no? Morint-se de gana, ferits i tal, dels pocs que han sobreviscut, i els expliquen
la catàstrofe es queden molt impactats. I llavors els del campament espanyol de Monterrui diuen ho haurem d'enfocar diferent. Per tant, comencen a parlamentar amb els rifenys i aconsegueixen una treva. I diuen que marxaran, que els deixin evacuar ordenadament la posició, que es rendiran, però que els deixin marxar. Aparentment pacten això. Quan surten els espanyols no sabem exactament què passa, però sabem que com a mínim una part també són massacrats. No sabem si són tropes incontrolades rifenyes o no, una part com a mínim són massacrats. I una part aconsegueix marxar i a la llarga arribar a Melilla. Què passa? En qüestió de setmanes, els espanyols pràcticament només conserven les seves posicions de Ceuta i Melilla. Al voltant, tot és terreny hostil que han perdut. I que han perdut, bàsicament, per pànic espanyol. Estem parlant d'un exèrcit, només a la zona de Melilla, d'uns 20.000 homes, davant d'un exèrcit rifeny que en aquells moments en té 1.500. I que en el moment en què en tingui més, en tindrà entre 10 i 15.000. Per tant, clarament, sobre el paper, és un exèrcit europeu clarament superior. El pànic, la mala logística, la corrupció, el desconeixement del terreny i del contrari, i sobretot el menyspreu del rival, amb aquest orgull tan sec, imperial i nacionalista, és el que perd els espanyols. I és el que fa guanyar els rifenys, que ho aprofiten d'una manera brillant. En aquesta situació de pràcticament desaparició del protectorat espanyol és quan Abdelkrim, jove, com a líder de la revolta, és proclamat emir pels seus seguidors. Emir al-Muminin és com un rei, en termes àrabs, però que té connotacions també religioses. Ell no ho accepta. Diu que no vol aquest títol. I ell, que és un tio format, que és un tio modern i tal, el que diu és que han de proclamar una república. I és el que fan. Proclamen la república del Rif. Això ho fan, doncs, just després d'Anual, el mateix any 1921, i dura fins a l'any 26. Hi ha una república rifenya i els espanyols, el que en teoria, el protectorat aquest que havien de protegir, és que no hi són. Es limiten a Ceuta i Melilla. A partir d'aquí hi ha moltes preguntes. La primera és per què els rifenys no entren a Ceuta i Melilla? I és una bona pregunta. És una bona pregunta. Pel que ens diuen avui els historiadors és perquè no s'atreveixen. Tot i que vist el que havia passat fins aleshores i tal com va la guerra, és molt possible que potser Ceuta no, però que Melilla hagués caigut. En tot cas, aquesta vacil·lació dona temps als espanyols d'enfortir les places. I qui enforteix la plaça de Melilla en aquests moments tan crítics quan està a punt de caure? Un senyor que en aquells moments era coronel i que es deia Francisco Franco i que era recent nomenat flamant cap de la legió del Tercio de la Legió Espanyola. I l'envien a Melilla a salvar Melilla, perquè allò està a punt de ser engolit pels rifenys. I Franco, que és un fill de la grandíssima, però que, com a militar, és un tio que hi toca, ho demostrarà en moltes guerres, entre elles la Guerra Civil Espanyola, doncs salva Melilla. Per què? Una altra pregunta és per què la República del Rif acaba desapareixent? Doncs perquè els espanyols se n'adonen de bona part dels seus errors, estan a punt d'abandonar el Marroc. És a dir, per explicar-ho una mica més encadenat, tal com passa. 1921, desastre d'Anual, Monterrui, Nador, tot això, cau tot això. I a Madrid, l'exèrcit espanyol està per abandonar totalment el protectorat
conservar-se aquell Melilla, a la plaça Esportes, abandonar el protectorat i acabar amb el desastre aquest. El Parlament, les Corts espanyoles, decideixen que no, que el que han de fer és una investigació per veure què ha passat i depurar responsabilitats. El que serà conegut com l'informe Picasso. Comencen a investigar i arriba un moment en què els militars decideixen que no s'investiga, que això ho para. És una de les coses que porta directament al cop d'estat del general Primo de Rivera a l'any 1923. Això i la qüestió catalana. Mireu com és la història i com es van repetint les coses. L'11 de setembre del 1921, sorgent al carrer a Barcelona, demanant la independència de Catalunya, amb visques a la República i amb visques a la República del Rif. Primo de Rivera, el general, no el seu fill de la Falange, el general, confessarà després, uns anys després, que allò va ser el desencadenant que ell el va convèncer que havia de liderar el cop d'estat. La vergonya del Rif sumada al separatisme català. Ni hablar del peluquín. No deixarem que se'n sumin aquestes dues grans crisis. L'exèrcit ha d'actuar. Efectivament, cop d'estat, el rei, aquest micròfon té coses, té personalitat. El rei Alfons XIII ho accepta i sí, s'instaura una dictadura militar que durarà fins al 1930, que no resoldrà els problemes de la monarquia ni tots els problemes de la política espanyola i, per tant, el 1931, com sabeu, hi ha un cop també caiguda la dictadura de Primo de Rivera, també caurà el rei, Alfons XIII, es renovarà la investigació, l'informe Picasso, que portarà a unes conclusions terribles. I que l'exèrcit espanyol és un cau de corruptes, de depravats i d'ineficaços, que hi ha hagut milers de morts de soldats, de xavals molt joves, per la corrupció i per la ineptitud, bàsicament, dels oficials i dels superiors espanyols. Un informe que no cal dir, i totes les seves conseqüències, d'alguna manera també ajudaran a que el 1936 hi hagi un cop d'estat contra la República Espanyola, esborrant del mapa la democràcia espanyola. Per tant, guerra del Rif, crisi al Marroc i guerra a la península, crisi espanyola, són coses que van íntimament lligades. Qui és el gran protagonista i qui serà el que acabarà liderant l'esforç contra la democràcia espanyola i qui serà el que acabarà imposant una altra dictadura militar a cop de 40 anys? Un anomenat africanista, Francisco Franco, que va fer el seu entrenament a la Guerra del Rif. I que els mateixos mètodes que ell va utilitzar per salvar Melilla i després per tornar a recuperar el territori als rifenys són els que aplicarà després a la Guerra Civil, a la península. I que les tropes que lluiten al Marroc, el Tercio de la Legió, i també els regulars rifenys que Franco recuperarà, aquest cop ja havent après la lliçó, pagant-los bé, disciplinant i entenent-se bé amb les càviles per derrotar del crim, però després per incorporar-los a l'exèrcit espanyol, seran aquests voluntaris marroquins, anomenats voluntaris, perquè els envien, les famílies els envien de forma bastant forçada, però aquests voluntaris marroquins, més la Legió, més l'exèrcit africà espanyol colonial, seran la punta de llança de la Guerra Civil. I si no fos per tot això, que són passats amb avions d'una banda a l'altra banda de l'estret, Franco i els nacional-catòlics no haurien guanyat la Guerra Civil, per descomptat. Per tant, aquí, quan parlem d'Anual i del centenari de l'anomenat desastre d'Anual o la victòria d'Anual, si voleu mirar des de l'altre punt de vista, penseu que no és una batalleta a l'Àfrica anecdòtica, penseu que és l'origen de tantíssimes coses que encara avui en dia estem patint i estem vivint. Explica moltes coses
el que va passar al Rif ara fa 100 anys. I, escolta, us ho he clavat un sermó, us he deixat secs, però, bueno, sembla que alguns fins i tot estaven bastant desperts i tal, però crec que tenim temps potser per fer una mica de preguntes o de debat. Sí, tant que sí. Sí, no sé ni l'hora que és. Són les 8 i tenim força temps, vol dir que endavant. Val, doncs aneu disparant. Sí, tot això que estàs explicant ho compares amb el que ha passat ara amb els talibans i tot això i té bastanta relació, bueno, una història semblant, no? Dic jo, una mica. Bé, segur que hi ha coses que... Bueno, els exèrcits que havien format allà, que no es pagaven, que havia corrupció, que no feia mesos que no cobraven, van passar tots els van passar al talibà. O sigui, jo no diria que per exemple l'exèrcit nord-americà sigui ni remotament igual de corrupte, ineficaç i desastre que ho era l'exèrcit espanyol al Rif. Per tant, hi ha coses molt diferents. Però sí que hi ha, des del punt de vista militar, aquesta formació de tropes locals, afganeses en aquest cas, en teoria fidels al govern, que en 10 dies desapareix del mapa. És impressionant. I és cert que això també és el que passa a la guerra del Rif en aquests moments, és veritat. Hi ha algun paral·lel. Sí, una pregunta. La relació epistolar del monarca espanyol amb el general Silvestre, no n'has esmentat res. Diuen si el rei, el general Silvestre, i deia, ole tus cojones, d'alguna manera. És que aquí parlava de talibans, però el més taliban de tots durant tot aquest conflicte és Alfons XIII. És el rei de les Espanyes. Perquè és el que empeny els militars a lluitar a ultrança, encara que no tingui equipament. És realment una calamitat de tio, aquest rei. No és perquè sí que al final se'l treuen de sobre, és perquè... jo diria que fins i tot pitjors que els que hem vist ara en els nostres temps. I sé que costa d'imaginar, però és una cosa impressionant. O sigui, quan els pocs oficials i soldats que han sobreviscut a tot això, Anual, Monterruït, Nador, tot això, quan tots aquells, que n'hi ha uns 400 en una presó rifenya, hi ha un banquer que se'n va al Rif i comença a negociar amb Abdelkrim perquè alliberin aquests 400 i ho aconsegueix pagant de la seva butxaca, no de l'erari públic, pagant un rescat que el govern espanyol i la monarquia espanyola és incapaç de pagar. I ho paga aquest banquer perquè els xavals puguin tornar a casa, que estan allà morint-se de fàstic no sé quant temps. I es posa d'acord amb els rifenys i tal. Saps quina és la reacció d'Alfons XIII al que diu? Perquè paguen, no sé, 1 milió de rals, una cosa així. Diu, caramba, qué cara que va la carne de gallina. Al capullo, perquè no... O sigui, per dir-ho realment en termes científics, al capullo. O sigui, els pobres xavals que els han enviat a la mort, que els han deixat allà tirats, que són incapaços de fer res per aquesta gent. És una figura sinistra i, vaja, per mi, del tot detestable. I, efectivament, la correspondència amb el Silvestre i amb altres, en què els està animant, els està dient, no, jo aquí us dono el meu suport. Ell és de talar-ho, el meu suport, i tant, envieu els xavals a morir, i tant. Què heu de fer? És de lo pitjoret de tot aquest complex que us comentava al principi, que ja realment és el motiu i és el motor que hi ha darrere d'aquesta guerra espanyola, colonial, aquest orgull imperial, aquest nacionalisme tan rabiós i tan malpaït, i tan fet a cop de desastres i de desenganys i de calamitats. Quan deies, disculpa, que Ramon Franco va anar a les llistes d'Esquerra Republicana, potser volies dir d'Izquierda Republicana de Manuel Azaña. Esquerra Republicana a les eleccions del 33 a la circumscripció de Barcelona. Ramon Franco era l'ovella negra de la família, consideraven com un republicà de pro i tal. I a la guerra civil, quan va començar la guerra civil, el que va fer el Franco va ser bàsicament immobilitzar-lo, perquè no fes res, que no se n'anés,
i després va tenir un accident Sí, d'aviació. això de l'accident també se'n Casual. Sí. El Ramon Franco va tenir un accident d'aviació, el Mola va tenir un accident d'aviació, el Sanjurjo va tenir un accident... Collons, quants accidents d'aviació, tots els rivals del Franquito. Que casual. Més preguntes, sí, aquí també. I per què punyet aquest Ramon Franco va anar a tirar gasos en allà? Si era d'esquerres. Els gasos són els anys 20. La república és als anys 30. Per tant, aquests 10 anys el senyor diu que va evolucionar. Però no oblidem que és un aviador, però és un militar. I que està a les ordres. Tampoc s'hi va negar, però vam dir, tu, vés allà i tira gasos, i sembla que ho explicava com content, no? Pensem, clar, o sigui, aquestes guerres colonials eren molt bèsties, o sigui, però no només els espanyols, tots. O sigui, tot el del rei Leopold amb el Congo belga, les barbaritats que van arribar a fer allà, o sigui, consideraven que ells tenien una missió sagrada davant d'individus que eren infrahumans, i per tant la seva vida no tenia el preu que tenia la vida dels blancs. Fiquem-nos també en la mentalitat de l'època, que per desgràcia hi ha gent que encara la conserva, però això molta menys, però que no, que es feien unes salvatjades enormes i ningú considerava, a Europa tampoc es considerava especialment estrany. Tu mires moviments progressistes, republicans, d'esquerres, del principis de segle, dels anys 20, dels anys 30, són tremendament racistes. És una altra època. El món era diferent. Del supremacisme europeu era una cosa normal. Més preguntes per a tot el públic. Allà va bé, sisplau. Sí. Vam llegir un llibre. El pare o l'avi d'un senyor que ens anava a dir, es diu García Margallo, estava implicat en això. No? Feia negocis amb aquell tema, no? Si era l'avi, però que digués, no veig un llibre de llegir-ho, que el senyor que era ministre d'Exteriors estava vinculat a la seva família. Segurament no té res a veure, no? Però la seva família sí s'ha confirmat això. Sí. Ara no et sabria dir exactament quina era la connexió, però sí que jo recordo perfectament haver llegit a diferents llocs com les grans famílies del moment, que estaven darrere de la carnisseria aquesta del Rif, amb els anys, les grans famílies espanyoles continuen estant a dalt de tot. García Margallo és una Aznar és una altra d'aquestes grans famílies, no? Que va donar presidents del govern, va donar periodistes destacats i tal, i també gent vinculada als negocis aquests, no? Els banquers Marc, per exemple. Bé, hi ha tota una nissaga i alguns cognoms es van repetint. Sant de Santa Maria és un altre dels noms que es repeteix, no? Els Bosch, no els meus, però els de, com es deia, el de València, el que... Sí, Milans del Bosch, aquests també són grans famílies d'aquestes, que ara la majoria estan més aviat, diguéssim, en el terreny de la dreta conservadora espanyola, nacionalista, però continuen, sí, caríssim. Per sort ja no maten tant. Això del RIF, com acaba, diguéssim, tornen implants espanyols i desapareix el RIF i queda incloït dintre la... Sí, bàsicament els espanyols fan coses que no havien fet fins aleshores perquè aprenen la lliçó. No? El Primo de Rivera volia abandonar el protectorat. Quan fa el cop d'estat, una de les seves intencions gairebé immediates és fora tothom del protectorat. I ens quedem en Ceuta i Melilla. Però es troba una rebel·lió local de gent com, per exemple, el mateix Franco, que li planta cara. I un dia que el Primo de Rivera està per allà visitant les tropes de Melilla i tal, li fan un dinar en base a ous ferrats. El missatge subliminal era molt clar. Esto es lo que necesitas, huevos. No tienes esto, huevos. No? I, bueno, sembla que el Primo de Rivera al final el convencen, no sigui, i el seu govern, i decideixen doncs, fer una ofensiva, però diferent. Primer, intentant parladentar amb els caps rifenys, amb aquells que estan disposats a col·laborar a canvi de pasta o d'armament o de deixar-los tranquils o el que sigui. I, sobretot,
sobretot, un canvi, un gir de 180 graus, és que pacten amb els francesos. El 1926 fan un desembarcament a Alhucemas, que històricament s'ha venut com el gran desembarcament, el gran èxit militar, que portarà a la reconquesta del protectorat espanyol. Va ser bastant desastre, No tant com el que hem explicat fins ara, però que no van fer un cap de pont, no aconseguien avançar i tal, però, com que ja havien pactat amb els francesos entren des del sud, des del seu protectorat, i enganxen els rifenys amb una operació de tenalla a 2 focs que els exterminen. I allà s'acaba la República del Rif. Això és el 1926, 27, el 28 ja està. Ja no queda res. Quina rola ha jugat el govern del Marroc, però que no ha ajudat en cap moment, i quina relació on té amb els del Rif, perquè normalment no han fet res. Bé, en el moment aquest d'anual, als anys 20 i tal, no existeix el govern del Marroc, està colonitzat. Per tant, hi ha un protectorat francès, un govern colonial francès, i un protectorat espanyol, un govern colonial espanyol, i l'únic que hi ha una mica independent és la república aquesta edat del crim, els 6 o 7 anys que dura. Però no era el govern, sinó el rei. El rei del Marroc, en aquells moments, el sultà del Marroc és presoner dels francesos. En aquells moments. És presoner dels francesos, té la seva residència a Rabat, el respecten, vull dir, li passen una manutenció, té un servei i tal, però no té poder. El sultà, en aquells moments, fins a la independència del Marroc, és una figura simbòlica, que el treuen a passejar quan hi ha una mica de descontent, una revolta, per tal de calmar els súbdits. A partir del 56, els francesos concedeixen la independència al Marroc i els espanyols no volen, però els obliguen. Els francesos i els americans els obliguen i per tant uns mesos després també els espanyols donen la independència a la part del Rif. I a partir d'aquí el Marroc és un regne independent, com sabeu, però jo crec que hi ha un punt important i és que el rei del Marroc i el govern marroquí, tot el que és la guerra del Rif, la batalla anual, la de Monterruit, tot això, o Barranco del Lobo anteriorment, han intentat passar de puntetes. O sigui, no sé si aquí tenim companyes que hagin estudiat al Marroc, no sé si n'hi ha, però sí, però pel que jo sé, d'això, als llibres de text i a la història del Marroc no se'n parla gaire. No se'n parla, oi? Per això, perquè és un tema rifeny. Llavors, pel govern marroquí, pel rei, això és com donar ales a les reivindicacions rifenyes o berbers, a Egipte. I per tant, això també ho tapen una mica. Que jo sàpiga, aquest juliol del 2021, commemoracions al Marroc. Sé que hi ha hagut alguns moviments al Rif, hi ha hagut alguna manifestació, alguna commemoració, però més de caràcter popular i tal, perquè jo sé. Però no em consta que el govern oficialment hagi fet cap iniciativa. I tant, i tant. Sí, endavant. Posem el micròfon. 6 anys ha sigut el Gerard del Rif, que han sigut protestes populars perquè ha sigut molt deixada en comparació a la resta del Marroc. I el que ha fet el govern marroquí ha sigut el dels principals activistes que el que volien realment era la independència del Rif i amb això és com que una mica els han passat de la casa per mateix per la comunitat. El que passa que realment els activistes del Rif el que realment volien era millorar condicions de tenir sanitat de qualitat, una educació millor, millorar infraestructures i la seva intenció en cap moment ha sigut independentista. El que tot el que és la simbologia, per exemple, de la bandera de la República del Rif està prohibida i han actuat de ficar gent a la presó simplement per treure aquesta bandera. Però que ha sortit amb algunes manifestacions, no? I encara és un cert símbol, no? La bandera de la República del Rif i l'han ficat a la presó. Sí, això ha passat ara aquests últims mesos, no? Sí, jo ho he estat llegint i tal, però
s'agraeix el comentari i el testimoni, perquè altra vegada veiem que estem parlant de la història, però és que la història està viva, això no s'acaba. Gràcies. Aquí tenim una altra pregunta. Sí, una cosa. Oi que hi ha hagut algun català que ha escrit algun llibre sobre les seves vivències en aquesta guerra, dels que va participar? Sí, n'hi ha més d'un. Potser el més destacat és un tal Josep Maria Prous, que és un reusenc que arriba al RIF després de Nual. Crec que arriba cap a final del 21, quan ja la gran escabatxina ja ha passat, però bé, és un llibre molt ben escrit, que el recomano, i molt dur, perquè sense explicar el moment més catastròfic, que és el moment de Nual i tot això, clar, t'explica les condicions en les que estan, que són bàsicament les mateixes, i és esgarrifós. Hi ha un altre llibre molt bo, també molt més conegut, de Ramon J. Sender, castellà, que es diu Ivan. I aquest sí que retrata de forma bastant gràfica la desbandada de Nual, el desastre de Nual i tota aquesta campanya, i realment posa la pell de gallina, o sigui, com els van conduir a l'escorxador els pobres xavalans. Gent molt jove, pensem que, home, hi ha alguns veterans i tal, no? Però pensem que tant pel que fa als regulars marroquins com pel que fa als espanyols hi havia gent des dels 15 anys fins als 20 anys, bàsicament, Bàsicament eren aquestes edats. Nois que morien cridant a la mar, que eren verges, que en sa vida havien sortit del poble. Saps? És molt trist. És molt trist. Hi ha més preguntes? Sí, sisplau. Jo voldria fer una pregunta personal. Endavant. Jo tinc fotografies del meu pare, perquè va estar a la guerra del Marroc, cosa que no va poder explicar mai perquè va morir molt jove i era un nen encara. Però per les dates que expliques, ell va néixer el 1900 i entenc que era posterior al desastre de Nual, el temps que ell va fer l'Emili a Àfrica. I l'única constància que tinc són fotografies vestit dels regulars, o com se'n digui en aquella època, una mica com disfressats, diguem-ne, però que eren fotografies per fredat. O sigui, tal com has explicat la història, el problema comença a principis de segle, però no resol. Per tant, quan jo situo les fotografies aquestes del meu pare, doncs han de ser a l'any 22 o 23. Deies que anaven a l'Emili, però els que anaven a l'Emili anaven amb 20 anys. I abans. I abans i tot. A veure, a l'Emili, depèn de l'època, això va canviant també, Sí, no, això però a l'Emili, a partir dels 17 anys, legalment ja anaven molts. No, per exemple, em moria tocat anar a la famosa guerra d'Ibni, just quan feia l'Emili. Me'n vaig poder escapar de puta casualitat, però em tocava, o sigui... Sí, jo també vaig dir que va ser un altre desastre. Doncs el servei militar obligatori, que s'implanta al segle XIX, com a la major part d'Europa, al principi hi anaven nanos que tenien 14 o 15 anys. Va ser després va pujant l'edat, però pensem que, a veure, tot és bastant cappixa, vull dir, hi havia nois que no sabien ni quan havien nascut. Hi havia famílies que se'ls treien de sobre perquè és que es morien de gana. Dels 15 anys els deien, tu digues que en tens 18, que no tens cap paper, que no tens carnet ni res, perquè anava com anava. I per tant, hi havia molts nois molt joves entre la tropa. En el cas del teu pare, que imagino que era català i de ciutat, imagino, no? Això segurament no va passar, és a dir, aquí es controlava més, com més estaves a la ciutat, era gent més formada i
i a més Catalunya, que és una societat com més estructurada i tal, ja no passava tant com en zones rurals. Per tant, devia anar-hi això potser als 18 anys i tal. És possible que coincidís amb tot el que hem explicat. Per què? Per edat pot ser. Doncs és una llàstima, perquè segur que el teu pare tenia unes pàgines viscudes tremendes. Jo vaig tenir poc temps, perquè a mi va estar a la presó de 10, 3 o 4 anys. Doncs res. També tenia 15 anys. Una altra pregunta aquí. Bueno, com que ell també parla d'això, el meu pare també va fer la mili a Melilla. I parlava molt de la Villa Nador, tota aquesta zona d'aquí, i les fotos que tinc de quan va fer la mili, posàvem el fet, com es digui, i dalt, vestit de marroquí total. De quin any era? El meu pare va néixer el 35, em sembla. Ja era més cap aquí. Sí, ja és després de la Guerra Civil i tot plegat. Sí, ja és... Si voleu, un altre dia quedem i entrem en aquesta altra. També, deixa-la anar, també. Bé, volia fer una altra pregunta sobre el que has parlat breument de les armes químiques, que, clar, és una cosa molt important, però per la qual l'estat espanyol mai no ha demanat perdó, en els 100 anys que fa. Mai ho han fet servir. Bueno, sí que es va fer servir, allà. Però mai... Però després que, a més que encara existeix aquesta fàbrica de la Maranyosa al costat de Madrid on es van fabricar les armes químiques, tot és secret, no sé què. Però també volia preguntar exactament els anys en què s'ha documentat que es va fer això d'atacar la població civil amb armes químiques des dels avions, perquè has comentat sobre el moment aquest del desastre d'Anual, però no sé si és a partir de l'any 23 o ja abans també s'havia utilitzat. Sí, l'estat espanyol oficialment no ho ha reconegut mai, no ha demanat mai perdó, etc. O sigui, això no existeix. Però hi ha historiadors que ho han demostrat, hi ha proves documentals, hi ha proves gràfiques, hi ha testimonis, tant del costat espanyol com del costat rifenc. Per tant, va passar. El que passa que encara, o sigui, això fa molt poc que s'ha destapat. No fa més de 20 anys i que se'n comença a parlar. Sabem del cert, i segurament la data que has dit no és casual, que a partir del 1923 s'utilitzen armes químiques. Això està documentat. Però anem avançant en la investigació i sembla que abans ja se n'havien fet servir. Hi ha testimonis i s'han recuperat fa poc de que fins i tot abans de l'Anual ja s'utilitzen en algunes poblacions. El que no saben és si era de forma tan sistemàtica o va ser més a nivell de proves. Feien servir hiperita, que no sé exactament en què consisteix, potser els que en sabeu més de coses d'aquestes ens ho podeu explicar, però pel que jo tinc entès era com un gas mostassa, no?, que atacava els nervis i que matava. Per tant, si ho desplegues davant d'una població desarmada que no pot rebatre els atacs i que no té màscares i no es pot protegir, doncs és una arma d'exterminació massiva. I ja et dic, anirem sabent coses i jo crec que hem d'apretar cada dia més perquè l'estat espanyol se'n faci responsable, que ho reconegui, com a mínim que es reconegui la veritat. Però anirem sabent cada cop més coses. És que a més aquí és un cas en què, pel que sabem ara, és el primer cas que s'utilitza contra població civil. I per tant és un lamentable privilegi, no?, de correspondre a l'Estat que ho va fer servir. Però també és un cas per estudiar a escala d'història universal, per això, que algú que es dediqui a qualsevol part del món a estudiar l'ús d'armes químiques sobre la població s'haurà de referir al cas espanyol com el primer en què això s'utilitza contra gent indefensa, contra civils. Bé, si no hi ha més preguntes, doncs donarem l'acte per acabar. Moltes gràcies a tots. Gràcies.